Aquí, sisplau. Una mica, eh? Moltíssimes gràcies. I d'aquesta manera d'aquí, ho sabeu que tenim un ritme ben nostre, ben nostre, ben nostre, que és germà, però germà de sang de l'habanera. Aquest ritme és la rumba, concretament la rumba catalana. Ara us anem a fer una rumba d'un dels catalans universals més importants que hi ha hagut, però que no era català, ell, si no m'equivoco, Coco, i no em corregeixes, era argentí, i li deien el Gato Pérez. Dedicat a un argentí que corre per aquí posant cables, que no sé si és un toc que el tenim, i... Para vos! Del Gato Pérez, una rumba dedicada també a la ciutat de Barcelona, que es diu La Rumba de Barcelona. Entre marines.